Caticultura. La propiedad intelectual es un sistema de protección jurídica de ciertas creaciones del intelecto humano y de ciertas prestaciones que están aproximadas o que se relacionan. Es el sistema de protección jurídica de las obras y en particular de las obras literarias, científicas y artísticas. Y es el sistema de protección, como decía antes, de ciertas prestaciones o producciones que están próximas o relacionadas por medio de los llamados derechos vecinos o derechos afines al derecho d'autor. Drets d'autor, qualsevol activitat creativa en té. Vale? I bueno, són diferents en molts casos. També depèn del format. Per exemple, la literatura, l'escriptura, no? Té uns drets determinats. Els drets audiovisuals són d'altres. Igual passa amb la música. Aleshores, tenen una sèrie de... diguem, hi ha una arrel o un tronc que és comú, però després ja es diversifica. Hi ha diferents maneres de registrar l'obra. El més conegut és el registre de propietat intel·lectual, però l'obra està protegida sense necessitat de ser registrada. És a dir, el mer fet de la seva creació dona a l'autor tots els drets que la llei reconeix. Per tant, el registre el que permet és crear una prova, una presumpció de que és el titular d'aquell dret. Quan tu tens una cosa, i per poder demostrar que tu la tenies en aquell moment, sobretot quan ho has de confrontar en el futur amb un altre que diu no, ho tenia jo abans, necessites un mitjancer, algun intermediari, alguna persona neutral que digui no, ho tenia fulano, jo ho sé. Doncs el registre serveix per això. És un organisme de l'administració que, com que és neutral, no té cap interès ni amb l'obra, ni amb l'autor, ni discrimina un sobre l'altre, dona fe de que vas venir tu abans que ella a registrar una cosa. Més que protecció, l'ESGAE és una entitat privada, tutelada pel Ministeri, que es dedica a recaptar i liquidar drets d'autor. I al costat d'això té tota una sèrie de, diguem-ne, serveis pels autors, que els empara, els protegeix, difon la seva obra i sobretot els dona una assistència quan estan malalts, quan estan vells, quan tenen problemes econòmics. Que promou eines per compartir, per intercanviar obres d'una manera oberta i prescindint, diguéssim, del sistema per defecte que sempre ha estat tots els drets reservats. Llavors, el que fa Creative Commons d'alguna manera és oferir com aquesta infraestructura de l'intercanvi més obert. Això no vol dir que no sigui tot obert, sinó que hi hagi algun tipus de condicions, requeriments o restriccions. Si fas una fotografia, però no ets fotògraf, i d'aquella fotografia doncs dius, doncs vull compartir-la, em sembla molt bé. I a més Creative Commons et dona una mica les instruccions de quin ús se'n podrà fer. Allò no et perjudica la teva carrera professional, però compte, si és una música i tu ets un grup de música i vols viure de la música, et pot portar... Bueno, pots estar arruïnant, diguem-ne, aquella obra. Creative Commons és una opció molt vàlida i que s'ha de tenir en compte, i sobretot en un moment ara com amb les xarxes socials, que hi ha d'altres maneres d'obtenir un benefici de la teva creació. No necessàriament ha de ser la convencional fins ara, però diguem que vols optar per aquesta. Doncs també s'ha de generar una pedagogia i un clima de respecte cap a això. L'avantatge és, jo sempre ho he dit, si tu vols compartir la teva obra. És a dir, si tu vols seguir registrant, o sigui, tenint tots els drets i que et vinguin a demanar permís per tot, doncs tu agafes el model tradicional, poses tots els drets reservats i esperes que algú et contacti i et demani permís.
Si tu tens clar des del principi de que hi ha determinats usos que tu els vols autoritzar, doncs l'avantatge és claríssim. Tu ja no cal que esperis que aquesta persona et contacti o et truqui o enviï un correu, sinó que directament tu ja ho dius. Hi ha moltíssima gent que divulga la seva obra amb una llicència Creative Commons i després venen aquí i diuen no, jo no he cedit cap dret. No. Diu, sí, home, tu has signat una llicència, has fet una declaració al món dient que tothom se la pot baixar, la pot reproduir, la pot distribuir i en alguns casos fins i tot ha admès la possibilitat de transformar-la sempre identificant la font. Diu, no, això no ho he fet, només és que he volgut fer un acte de generositat que mireu-la tots. Jo no hi ha ningú que tingui una llicència d'aquestes, perquè una mica és com algú que munta una ferreteria i regala els tornavisos. Bueno, sí, si vols pots regalar els tornavisos, però no sé exactament, a la nit hauràs de fer una altra cosa. Tenemos la posibilidad de obtener copias que son idénticas al original y de obtenerlas y ponerlas en circulación masivamente, porque la tecnología digital, el formato, el código de la tecnología digital es común a distintos formatos analógicos. Por un lado, la fotografía se expresa en bytes, como la música se expresa en bytes, como las imágenes en movimiento se expresan en bytes, y es, por otro lado, común a las redes de ordenadores conectados entre sí. Por eso tenemos posibilidad de hacer copias perfectas, idénticas al original, hacerlas masivamente y ponerlas en circulación sin límites. Ese es el reto. Tots ens estimem la cultura, tots ens estimem la música, tots ens estimem el cinema, però això només és viable si després tots els que hi han intervingut perceben una compensació justa. És a dir, si una obra és un gran èxit, el que l'ha creada, el que l'ha interpretada, el que n'ha fet la producció, han de rebre una compensació. Internet fa inviable una mica el sistema de control de propietat intel·lectual que alguns encara volen exercir. És a dir, jo sempre, quan aquí per exemple ens venen professors o ens venen estudiants i ens demanen una mica de dir, és que jo vull tenir controlada la meva obra, dic, doncs no la pengis. Perquè està clar que quan jo poso una obra a la xarxa, doncs una mica perdo el control, perquè no sé qui accedeix. Pots fer tots els filtres que vulguis, que al final vas perdent una mica el control. Jo, per exemple, no sóc a cap xarxa social. Per una raó, que és que no em dóna la gana de cedir tot el que faig, les meves fotografies, els meus textos, tot, a una xarxa social que se'n queda la propietat. Lo que es difícil es hacer respetar los derechos frente a una explotación masiva. Requiere ir a la fuente que facilita esa explotación. No a la fuente de la explotación, porque la mayor parte de los casos, si pensamos en P2P, lo que hay es una pluralidad de sujetos que están compartiendo materiales o contenidos protegidos, y la fuente es el sitio donde se colocan a disposición de los demás. Pues ese es el reto, acudir a la fuente, acudir al origen de la explotación. La llei està preparada, el tema és que s'interpreti d'una forma correcta, és a dir, el que passa a la xarxa no és diferent al que passa fora de la xarxa. És a dir, si tot això que fem a través d'internet, que són 4 clics i que tot és molt senzill, pensem en fer-ho amb una gravadora de casets de fa 25 anys, el que estàs fent és exactament igual. La distribució que fas, home, és diferent, perquè evidentment envies un mail o ho penses on sigui i allò està a disposició d'un altre molt fàcilment. Conjugar, no, la legislació tal com era amb la situació actual on internet és el gran distribuïdor de continguts d'autor, no, o de propietat intel·lectual. I aleshores com fer perquè la llei, que és molt específica en alguns casos, pugui acollir això. El que tampoc es pot fer és criminalitzar el ciutadà, perquè això tampoc no acaba de tenir bons resultats. Passa que no sé el camí adequat.
no el sí. El camí adequat és que la societat entengués que la gratuïtat en cultura és un mal, no és un bé, i que les coses tenen un preu, que no cal tenir un preu excessiu, que cal tenir un preu just, cal que la indústria visqui, cal que els autors visquin. Avui dia la xarxa està canviant els conceptes i els patrons de tal manera que si em pregunteu la meva opinió ho tinc molt fàcil de contestar-ho, no tinc ni idea, i les proves són que els estats tampoc saben com reaccionar, fan xufes. Hi ha una pressió, està clar, hi ha una pressió del sistema tradicional, ja siguin les entitats de gestió, ja sigui doncs, la indústria cultural, que els hi costa molt canviar. Jo ho entenc, vull dir, estàs en una situació que més o menys tens controlat el tema, de cop i volta et ve aquest terrabastall que és la xarxa, i et costa adaptar-se, i bé, doncs passarà el que passarà. Jo sempre he dit que confiava més en Europa que en Espanya, és a dir, la pressió que ha arribat sempre ha estat des d'Europa, des de directives europees, que no pas des d'iniciatives que hem tingut aquí. Aquí d'alguna manera sempre ens han acabat donant un cop de bastó dient, escolta, esteu fent les coses malament.